tu, xavals, arquilla, tope de marxa! Escolteu aquest tio que no sé què diu. Sí. Gràcies. Bien. Bueno. Sí. Tu ets vostè. Ara? No, un moment. Tu? Bueno. No, jo. Jo és diferent. Ho fas tu? Ho fas ell. Bé. Ho faig jo. Ho faig jo? Sí? Sí. Sí, ho faig jo. Fa ell. Ara tot queda en punts suspensius. Gràcies, bona nit. Adéu. I ara farem una cosa amb aquests senyors que ens han demanat que toquem un altre tema. Sí.
CUP, suposo que ja ho sabeu, som el col·lectiu d'Unitat Popular del Masnou. Aquesta festa està feta en contra de la festa major i com a alternativa a la festa major, perquè això que ens estan fent a nosaltres no val res. Aleshores, per tot això, ha vingut tota la gent que avui està tocant, tota la gent que està treballant al bar, tothom ha vingut aquí a fer-ho tot pel morro. Aleshores, el que nosaltres necessitem és que col·laboreu molt amb el bar, perquè ja que aquesta gent s'ha enrotllat tan bé, tothom en venir, hi ha hagut moltes històries entremig, però els tios duro i estan aquí, us demanaríem que, bueno, el que ens ha costat tot això, que sortís d'aquí el bar. I per tot això, també volem dir-vos que el dimarts, dia 30, el nostre honorable Jaume Oliveres tomarà possessió de la seva regidoria a l'Ajuntament. Oi, oi, oi! Aleshores, us esperem a tots el dimarts a l'Ajuntament a les 8 del vespre a fotre el primer fullon del CUP. 200.000 persones a l'Ajuntament. Oi, oi, oi! Que us ho passeu molt bé, això és la festa de la CUP. Adéu!